Bé, bon dia. Gràcies per la invitació. Bé, nosaltres, no sé si ens coneixeu, nosaltres som una associació de consumidors, FACUA, i per tant tenim el dret i l'obligació, no, de ser la veu crítica dels consumidors en aquest procés, no, de digitalització, que és un procés imparable i que pot ser una oportunitat, no? Una oportunitat per als consumidors per veure's beneficiats de les funcionalitats, per exemple, com poden ser, no, el tema de, no només de l'autoconsum, que també, sinó sobretot del tema dels comptadors intel·ligents, que és un gran, pot ser un gran avenç, però que a la vegada també és un perill i pot deixar molta gent, doncs, venuda, en el sentit que no conegui, no, la desinformació de què pot suposar aquestes noves tecnologies, inclús la relació que pugui tenir amb les operadores, no? En aquest sentit, estem tots d'acord, no, que l'energia és un dret i, per tant, en aquest procés de digitalització del sector energètic s'han de garantir els drets dels consumidors, com no pot ser d'altra manera, no? Ens trobem en aquest sentit, doncs, això, que és un... la digitalització o els sistemes digitals que s'estan implantant són a la vegada una garantia, poden ser una eina eficaç, doncs, per garantir aquests drets, sobretot de cara a que el consumidor sigui coneixedor i sigui conscient de quin és el seu consum real, de quines són les ofertes que hi ha en el mercat i també, evidentment, del consumidor que tingui la possibilitat, doncs, de convertir-se també en un productor, en aquest cas, no, en l'autoconsum. També, evidentment, això és una gran avantatge, no? A vegada, tot i així, doncs, aquest dret, no, s'ha de garantir més enllà dels sistemes digitals. És a dir, el sistema digital no pot operar com una barrera, que a vegades, doncs, nosaltres, en aquest sentit, com a associació, no, el feedback que tenim dels consumidors és aquesta, no, que a banda de que hi ha un gran desconeixement, una gran desinformació sobre com funciona el mercat elèctric, sobre quins són els seus drets com a consumidors, en aquest àmbit, doncs, també el problema és l'accés, no? L'accés a la informació. Ens trobem, doncs, moltes vegades amb col·lectius, que, doncs, col·lectius de gent gran o col·lectius de gent, doncs, senzillament que no està integrada, no, en el món digital, i que el fet de que tota la informació es traslladi única i exclusivament al món digital pot suposar el desatendre, no, el deixar desinformada a molta gent i sense possibilitats de beneficiar-se, no, de les avantatges que ens pot proporcionar aquest món, que evidentment són moltes, com deia, i que evidentment, doncs, hem d'aprofitar, no? Però que sempre tenim present que aquest no pot ser l'excusa, doncs, per desatendre altres canals d'informació, com poden ser, doncs, els serveis d'atenció telefònica, que moltes vegades trobem que tenen una qualitat molt pèssima, no? Que no permeten fer segons les gestions, que la informació que ens traslladen és fragmentària, és insuficient o inclús a vegades contradictòria, inclús quan cal, doncs, poder acudir, no, a un lloc físic, a una oficina, on una persona ens pugui explicar, no, ens pugui ajudar a entendre, doncs, quines són les nostres necessitats, quines són les ofertes, no, o avantatges que ofereix el mercat, doncs, perquè ens puguem beneficiar. Partim de la idea de que moltes vegades el consumidor mitjà li és molt difícil d'entendre la factura. Per tant, si partim de la base de que no entenem la factura, probablement no siguem capaços d'entendre, doncs, com funciona un comptador digital, quines avantatges ens pot aportar. Per tant, aquí hi ha una tasca per part, no, de les entitats i també de les administracions de fer difusió, de fer divulgació, de fer pedagogia de com funciona la facturació elèctrica, com també s'apuntava, doncs, evidentment, els sistemes digitals, que poden ser una gran ajuda per reduir el consum de les famílies. Es veuen a vegades, moltes vegades, coartats per el fet que una part que hauria de ser més gran, però que malauradament és pràcticament la meitat, més de la meitat, vamos, de la factura, no és directament, no va directament relacionada amb el nostre consum, sinó que és o bé, doncs, una part fixa en funció de la potència contractada, són impostos, són cànons, inclús altres conceptes que són directament aliens a la producció, generació i distribució elèctrica, que s'han inclòs a la facturació elèctrica perquè no sabia, els poders públics no sabien com cobrir aquells costos, no, del dèficit tarifari, per exemple, que s'ha generat en el passat, no, o d'altres conceptes, com que ja dic, que s'han inclòs en la factura elèctrica i que no tenen relació amb el nostre consum i que, per tant, desincentiven també el que el consumidor
es vulgui aprofitar d'aquestes avantatges que ens ofereixen les noves tecnologies. En aquest sentit, sí que comentar doncs, que també en aquest sentit això està relacionat molt estretament amb el tema de la pobresa energètica. El comptador digital, per exemple, pot ser un gran avantatge, pot ser un gran avantatge per tal de que la informació del consumidor doncs, sigui monitoritzada en temps real per part de les operadores, puguin saber, per exemple, doncs, si estem acollits a una tarifa que permet o no permet aplicar el bonus social, si tenim un consum no, o som una unitat de convivència de X persones, o inclús si en el passat hem demanat alguna ajuda, no? Aquí també la interconnexió de les dades, sempre protegint, evidentment, la confidencialitat, no? però sí que el compartir dades pot ser una forma de que, doncs, que les distribuïdores tinguin informació al respecte de quins són els consumidors vulnerables i, per tant, facilitin en aquests consumidors doncs, les ajudes que la normativa preveu, que d'altra banda s'ha de dir que són bastant insuficients, per no dir raquítiques, no? I en aquest sentit Facua sempre ha defensat, no?, que s'hauria de fer una modificació radical del que és la normativa que regula la distribució elèctrica a Espanya en aquest sentit, no? En el sentit de garantir uns preus justos, donat que entenem que l'energia és un dret bàsic, no és una mercaderia més, és un dret bàsic que s'ha de garantir a tota la ciutadania i, per tant, ha d'haver una normativa que això ho garanteixi, no? Però sí que és veritat en aquest sentit que la digitalització, els sistemes digitals, els comptadors digitals poden ser una oportunitat perquè les distribuïdores doncs, implementin, no?, doncs, això, no? Per exemple, ajudes com pot ser el bo social o d'altres que es puguin preveure sense necessitat que el consumidor se n'hagi de preocupar, no? És a dir, hi ha suficient informació perquè les operadores apliquin directament, per exemple, el bo social sense que haguem de fer gestions farragoses, tot i que també és veritat, com deia, que això no ha de ser mai l'única possibilitat. Sempre s'ha de garantir que el consumidor pugui adreçar-se, ja sigui telefònicament, ja sigui en persona, en una oficina, doncs a la seva comercialitzadora per tal d'informar-se, per tal de sol·licitar doncs això, algun tipus d'ajut que es prevegui, que no sigui imprescindible el que això s'hagi de fer, per exemple, a través d'una aplicació o a través de la pàgina web, que és el que moltes vegades ens trobem, que inclús quan truquem o anem en persona ens diuen no, mira, això ho has de demanar a través de la web. Està molt bé i ha de ser així que totes aquestes informacions i totes aquestes gestions estiguin disponibles en quant més canals millor, no? El multicanal, no? és en aquest sentit és el que pot permetre que realment garantim que tothom arribi la informació, perquè sí que és veritat que és molt fàcil, no? Posar a la disposició doncs, a través de la pàgina web o inclús d'una aplicació mòbil, doncs la possibilitat doncs per exemple, no, de connectant-se amb els nostres comptadors que ara ja són tots digitals, saber el consum real. Per exemple, si volem canviar de tarifa, si volem acollir-nos a una discriminació horària, però no ha de ser l'única via. Perquè si neguem les altres vies, ens trobarem això, no? Ens trobarem que estem creant una bretxa digital, una bretxa tecnològica, entre aquelles persones que estan en el món digital i aquelles que no estan perquè no en saben, perquè no volen, doncs perquè això és un canvi que, evidentment, generacional, que a molta gent li pot venir doncs de nou i que no ho entengui, o perquè ja dic, senzillament, es presenti qualsevol dificultat que no sigui possible resoldre telemàticament i que sigui necessari doncs, un contacte humà. I això mai ho hem de deixar de banda, perquè és el gran risc, entenem, no, d'aquests sistemes digitals, el que això suposi deixar desemparats a molts consumidors que o bé no tenen accés al món digital o bé, tot i tenir-hi accés, requereixen, per les necessitats concretes que puguin tenir, doncs d'un canal directe, no, amb la seva companyia, no? I, per tant, ja dic, això sí que és un risc que hem d'evitar, no? I no caure en el parany de dir, bueno, com que les noves tecnologies digitals són el futur, doncs és l'única, hem d'apostar únicament per aquesta via i hem de ser conscients d'això, no? de que s'han de complementar aquestes diferents opcions. Amb el tema dels comptadors sí que m'agradaria apuntar que és un dels grans hits, no? en aquest procés de digitalització, el fet de que aquests
comptadors digitals que permeten la telegestió remota, doncs no només la companyia, sinó també l'usuari pugui tenir accés en viu i en directe, en temps real, al seu consum, no només és una informació molt valiosa, evidentment, per les companyies, que ho és, i en aquest sentit també s'ha, com s'ha apuntat, s'ha de garantir la confidencialitat de les nostres dades, que aquestes dades en cap moment han de ser cedides amb finalitats comercials a tota empresa que les demani sense el nostre consentiment, perquè el consentiment és bàsic, no?, donat que són les nostres dades. En aquest sentit, la normativa sembla que apunta en aquest sentit i hem de garantir que efectivament sigui així, no? I les administracions han de ser molt vigilants, perquè en el passat ens hem trobat que, bueno, doncs que miraven a vegades una mica per l'altra banda, no? I no eren suficientment vigilants i contundents quan calia a l'hora de sancionar les males pràctiques, no? I hem de ser molt curosos amb les dades. Però sí que és veritat que, a banda de que siguin valioses per les companyies, també són molt valioses pel propi usuari, que pot fer ús, no?, pot conèixer el seu consum, per tant pot adaptar-se a les tarifes que li siguin més convenients, sobretot el tema de, com es deia, no?, de la discriminació horària, que pot ser una gran eina d'estalvi, no només d'estalvi energètic en benefici de la societat, que també, sinó un estalvi directe a la butxaca dels consumidors. Però, clar, sí que en aquest sentit els comptadors digitals també hem de ser conscients dels perills que comporten, no només per la privacitat, com s'ha apuntat abans, sinó també pel fet de que ens hem trobat amb moltíssimes irregularitats. Clar, nosaltres en aquest sentit estem a peu de carrer, ens arriba la gent amb les seves queixes, moltes vegades no acaba d'entendre quins beneficis pot tenir i, en canvi, sí que té molt clars quins són els perjudicis que li suposa, no? Ens hem trobat des d'errors amb canvis de comptadors digitals que se'ns ha facturat el comptador del veí, quan amb un sistema digital això no hauria de ser molt fàcil d'identificar, no? I en canvi sembla que a vegades el més fàcil que és això, no?, és tenir un report digital que en directe, no?, podem controlar aquells consums, sabem d'on és, qui està fent aquell consum, quan consum, però en canvi ens trobem a vegades amb coses incomprensibles com això, no? Comptadors que han estat canviats i s'han posat a facturar, ens han començat a facturar el comptador del veí, o que ens han canviat el comptador i resulta que ens han canviat la tarifa. Això és molt habitual. Ens hem trobat moltíssims casos de gent que ens ve a queixar-se d'això, de que, mira, escolta, és que m'han canviat el comptador i o m'han cobrat pel canvi de comptador. Que això ja es va denunciar en el passat i sembla que s'ha corregit. Però, per exemple, amb el que us deia, no?, de m'estan cobrant el comptador del veí, m'estan refacturant consums suposats, estimats, del comptador analògic que m'han canviat perquè m'estan acusant d'haver-lo manipulat. És a dir, les grans companyies, en aquest cas, amb aquest procés de digitalització, de substitució dels comptadors, han aprofitat la vinentesa i han comès totes les barbaritats que un es pugui imaginar, no? I en aquest sentit hem de ser molt crítics, hem de denunciar-ho, dir-ho ben alt, hem d'exigir a les administracions que siguin garants, no?, com han de ser dels nostres drets i que sancionin a les companyies quan es produeixen aquestes males praxis, no? També hem detectat amb el tema de la digitalització, per exemple, que és un cas paradigmàtic de que permet la digitalització no només de cara al consumidor directe, al seu consum individual, sinó a la generació, doncs tenir un mapa en temps real, no?, de quina són la demanda i, per tant, quina ha de ser la producció per ajustar oferta i demanda. Ens hem trobat molt amb manipulacions de lo que és el mercat elèctric, de les subhastes. El sistema actual, almenys a l'estat espanyol, és molt opac en aquest sentit, no permet que realment tant les administracions com també els usuaris sàpiguen realment quina és la generació real, en temps real, de les operadores. Ens hem trobat que s'han manipulat subhastes per inflar preus. Inclús les pròpies administracions han arribat a posar sancions, no? Ara, recentment, la Comissió Nacional de Mercats i Competència, per exemple, va imposar diverses sancions, tant a Naturgy com a Endesa, de diversos milions d'euros, perquè considera que s'ha provat que van inflar els preus de les subhastes retenint l'oferta, no? Retenint generació de demanda. Clar, en aquest sentit, si és cert que la digitalització és una oportunitat perquè per tothom, no només pel consumidor, també per les empreses, però aquí l'administració ha de ser l'àrbitre, no? L'administració ha d'exercir les seves potestats, que les té amb fermesa i sense titubejar, no? És a dir, ha de ser molt, molt curós a l'hora de vigilar
quina és la demanda, però també a l'hora de vigilar quina és l'oferta i garantir, en aquest sentit, fa quan hem sigut molt crítics amb la, en aquest sentit amb la regulació que hem tingut a l'estat espanyol, no? Fins a dia d'avui, en aquest sentit, en quant a que la coneguda, no? Tarifa aquesta de preu voluntari per al consumidor, tot i que pretén ser, bueno, i ho és, no? Una tarifa regulada que marca, que té les seves limitacions en benefici del consumidor, cosa que no té, per altra banda, el mercat lliure, que aquí també és una gran font de problemes, que en aquest procés de digitalització ens hem trobat que les companyies aprofitaven per canviar-nos de tarifa i passar-nos al mercat lliure, en la qual, doncs, és un preu suposadament pactat, i dic suposadament perquè, evidentment, el poder de negociació que pugui tenir un consumidor individual amb una gran elèctrica és nul, a banda que, evidentment, es tracta de contractes d'adhesió que no podem dir aquesta clàusula la volem o aquesta no, no? Però a banda, encara que fos així, evidentment, el poder de decisió, no, no hi ha un equilibri, no, de forces. Per tant, aquí sí que el consumidor ha sigut totalment, bueno, consumidor passiu, captiu, i que només s'ha dedicat a pagar el que li demanen, no? I l'Estat, en aquest sentit, la normativa, no, de la normativa espanyola, en aquest sentit, no ajuda perquè no garanteix uns preus realment assequibles a la ciutadania, no? Preveu només una sèrie d'ajudes francament insuficients del bo social, que, com deia, també podrien associat a la digitalització el fet de que aquestes ajudes arribessin a tots els consumidors vulnerables, que la llei preveu uns requisits, no?, per considerar els consumidors vulnerables, però després no implementa mesures que, gràcies a la digitalització, podria perfectament ser l'aplicació, per exemple, directa d'aquestes ajudes, com el bo social o d'altres, directament als consumidors afectats, o, si més no, informar-los i dir-los exactament què han de fer per acollir-s'hi. Això no es dona i seria perfectament factible amb la digitalització i l'accés a les dades que pugui tenir les operadores. I, per altra banda, ja dic, han aprofitat aquest procés les operadores per fer tota mena de barbaritats, des de canviar-nos de tarifa, des de canviar-nos inclús de potència contractada, que, d'altra banda, és veritat que és una oportunitat per poder conèixer quin és el nostre consum, per tant, els nostres hàbits, les nostres necessitats, i adaptar-nos, no, en la potència de contractada que necessitem en cada moment. Si no, moltes vegades ens trobem que tenim això, una potència contractada excessiva, i estem pagant, per tant, un tant fix cada mes per alguna cosa que no necessitem i que no fem servir. Però sí que, però ja dic, sí que ens hem trobat en aquest procés això. Casos, inclús això, de canviar-nos no només de tarifa, canviar-nos de potència contractada, inclús canviar-nos d'operadora. Canviar-nos de, no, de que estàvem pagant a Endesa i de cop i volta ens arriba una factura d'Iberdrola, no? I això ens hem trobat. I això també és una qüestió de protecció de dades que també va vinculada al mercat digital, no? Per últim, a banda del tema, tot el tema de les tarifes, del bo social i dels canvis de comptador, també tot el tema també és un tema que també preocupa molt als consumidors i que també va relacionat amb el món digital, és el tema de la manipulació, suposada manipulació dels comptadors elèctrics, no? que ens han trobat moltes reclamacions de molts consumidors que ens han vingut a dir això, no? Que, mira, en el moment que ens han canviat el comptador, ens han posat un comptador digital, ens han acusat sense proves, perquè no aporten proves, més enllà d'un acte que aixeca un treballador de la pròpia companyia. Per tant, una persona de part, no? Evidentment, quina imparcialitat pot tenir un treballador d'Endesa a l'hora de dir que nosaltres hem manipulat el comptador, no? És a dir, si Endesa ens acusa d'algú, haurà de portar una prova que no sigui la seva paraula, perquè si no, bueno, estaríem venuts, no? És a dir, si perquè l'Endesa considera que jo he fet alguna cosa malament, ja em pot sancionar, perquè no és ben bé una sanció, però té aquests efectes, no? És a dir, molts funcionaris ens han dit això, no? Escolta, maleïda transició digital, que el que m'ha suposat és que m'arribi una factura de 2.000 o 3.000 euros perquè m'acusen de que el meu comptador no funciona bé, està manipulat, hi ha un enganxament directe o hi ha qualsevol altra manipulació i m'estan refacturant a raó d'una... Això el consumidor no ho sap, que també és un gran problema, no? El consumidor simplement diu, escolta, jo no he consumit aquesta energia, o m'estan posant una multa. Realment no és això, realment és una fórmula matemàtica que preveu la normativa per a casos en què hi hagi manipulacions o anomalies imputables al consumidor,
que suposa que al consumidor li arribi una factura de 2.000 o 3.000 euros de cop per una cosa que ell ni tan sols ha fet i que la companyia l'està acusant sense cap prova. I en aquest sentit l'administració també, amb ajuda dels sistemes digitals, podria garantir que les companyies no fessin aquest tipus d'abusos, no cometessin aquests abusos amb els consumidors. Per tant, i amb això ja acabo, nosaltres en aquest sentit FACUA considera que evidentment els sistemes digitals és una gran oportunitat pel consumidor, per la societat en general, però pel consumidor d'energia evidentment també una gran oportunitat, és un repte de futur que hem d'encarar i hem d'aprofitar totes les funcionalitats que ens aporta, ja sigui amb el tema de comptadors digitals, ja sigui amb el poder generar nosaltres la nostra pròpia energia i vendre-la al mercat. També amb el tema de fer qualsevol tipus de gestió, no? Mitjançant canals digitals, no? De conèixer els nostres consums i, per tant, poder saber quina és la tarifa que més ens convé, si ens convé discriminació horària, si no ens convé, quines són les ofertes de la competència, afavorir la competència, però també això mai ha de ser un obstacle, primer, perquè els consumidors que no estiguin en el món digital no es vegin desemparats, no es vegin restringits dels seus drets, no es vegin fora, no, del circuit dels avantatges que suposi aquestes noves tecnologies, i per altra banda, evidentment, perquè aquest és el paper de les administracions, garantir que això no sigui una font d'abusos per a les grans companyies. I bé, esperem que en el futur doncs vagin aquest camí, vagin al camí d'afavorir els interessos dels consumidors i mai de restringir els seus drets. Moltes gràcies.